El grup terrassenc Los Muca té un nou tema acabat de sortir del forn, Beber sin set, una cançó eminentment rockera. No sabía qué decir, tampoco sabía qué hacer, toda la vida robando pa' beber, pa' beber, pa' beber sin set. En realitat, aquesta és una nova versió de la cançó amb el mateix títol que la banda havia llançat el 2009 amb una altra formació. Les peticions dels seguidors més fidels han portat el conjunt encapçalat per Juan Carlos Sánchez a reincorporar Beber sin set a un repertori on feia temps que no sonava i a gravar-ne aquesta versió actualitzada. Siempre es una canción que nos la han ido pidiendo, nos la han ido pidiendo en los conciertos, toda la gente que querían escuchar esa canción. Nosotros la habíamos sacado del repertorio por ser una canción que ya tenía mucho tiempo. Y un día decidimos, hostia, pues ¿por qué no volvemos a grabar Beber sin set? Porque, claro, estaba grabada con los recursos que teníamos en aquella época, ¿no? Y ahora, como tenemos más recursos, pues decidimos grabarla con un toque más contemporáneo, más dándole un toque más moderno. El format que portàvem, no hi havia guitarra elèctrica en aquell moment, fins que entrà l'última peça, que va entrar doncs, el febrer del 2020, el vam salvar quasi abans de la pandèmia, i ha portat tota aquesta part rockera i guitarrera que li faltava a la banda, que hi era amb actitud però faltava amb instrument. Amb Beber sin set ja a les xarxes, Los Muca continuen gravant a l'estudi nous temes. Tot i que la pandèmia els ha anul·lat la pràctica totalitat de concerts del darrer any, els terrassencs tenen pendent la publicació d'un EP amb cançons en català i en castellà, però encara sense cap data de sortida sobre la taula. Beber sin set.